Hola, bones. Aquest videotutorial el faig per intentar guiar-vos amb la creació del vostre primer mapa conceptual utilitzant una eina digital. És possible que algú de vosaltres ja hagi fet algun esquema abans o algun mapa conceptual. En tot cas, ara és un bon moment per començar tots a l'una. Llavors, en el tema de visual i plàstic, en la unitat de la teoria del color que estem fent servir ara, tenim una última activitat, que és aquesta activitat 3, fer un mapa conceptual. Hi ha les instruccions com sempre i us enllaço el programa que utilitzarem. Però primer de tot, el que hem de veure és d'on extraiem els conceptes clau per poder obtenir el nostre primer mapa. Això sempre hem d'anar a mirar el material sobre la unitat i en aquest cas hem estat treballant sobre aquesta presentació. Anem a obrir-la i la posem així en gros, ben gran perquè es vegi bé. Llavors, per extreure els conceptes clau, el que hem d'anar fent és anar seguint aquestes imatges i anar veient què és allò veritablement important. Per exemple, aquesta primera imatge que veiem ens explica que el color és llum. Llum és color, el color és llum. I que la llum blanca està composada per la suma o l'addició de totes les llums. La llum blanca que ve del sol. Aleshores, això seria un primer concepte. Doncs vinga, anem a mirar quin és el programa que fem servir i tot i que l'activitat us diu que primer ho heu de fer en llapis i paper, el que jo aniré fent en aquest vídeo són les dues coses alhora, és a dir, el repàs de la presentació i anar creant anar creant el mapa conceptual en l'eina que farem servir en l'eina digital. Anem a mirar quina és aquesta eina. Doncs bé, estem en Google Classroom i el que hem d'anar ja és a l'activitat, que és aquesta, l'activitat 3, fer el mapa conceptual, i tenim l'enllaç per la pàgina on poder fer els mapes conceptuals. N'hi ha moltes de pàgines, moltes. I gairebé la majoria són estèticament molt xules, molt maques, però tenen un problema, que limiten la quantitat de mapes conceptuals que pots fer. I jo crec que és interessant que nosaltres puguem fer tants com vulguem, no tenir cap mena de limitació, i aquesta pàgina ens ho deixa fer. Aleshores, l'única cosa que hem de fer és entrar per aquí en Login i entrar amb l'alumne que sou. Jo utilitzo l'alumne 1, que és el de prova, que sempre utilitzo, ja ho sabeu, perquè ja us ho he dit moltes vegades. Vosaltres poseu el vostre. Llavors, tenim un mapa a l'esquerra, un menú a l'esquerra, està en anglès. Normalment totes les eines solen estar en anglès, després a vegades te deixen canviar a un altre idioma. Per això és tan important conèixer l'anglès. Teniu un New, que vol dir nou, també venim aquí, i dels dos tipus que ens surten aquí per defecte, que és un mapa mental, un mapa conceptual, i un altre que és més jeràrquic, més difícil d'entendre, utilitzarem el primer, Mind Map, i aquí a baix que posa New Mind Map, doncs nou mapa conceptual. I ja ens sortirà el nostre tauler on podem crear el nostre primer mapa conceptual. Ens surten aquí Main Theme, que vol dir concepte principal. I què estem estudiant en aquesta unitat? Els colors. Per tant, aquest primer, els colors, podem fer un doble clic i editar. Els colors, o teoria del color, o no sé, els colors, per exemple. I hem vist que el primer dels conceptes era què és el color. I hem vist que la llum blanca, o sigui que el color era llum i que la llum blanca era una barreja de tots els colors. Doncs això ho podem fer ja. Si cliquem, seleccionem el primer, tenim aquestes dues icones d'aquí, que el primer diu insertar un subnode i el segon és insertar un node. Aquest és un node. Doncs el que jo vull és insertar un subnode i ja ens surt d'aquí la primera de les branques. Per exemple, què podríem posar tenint en compte que hem vist que la llum blanca, el color és llum blanca? Doncs podríem posar llum blanca són tots els colors. Hem d'intentar sempre que sigui el més curt possible. Si és una paraula, millor. Però bé, això podria ser una mena com de resum d'aquesta primera pàgina, d'aquesta d'aquí. La llum blanca és la unió de tots els colors, per exemple. Molt bé, passem a la següent. I en la següent veiem l'espectre visible. I veiem que hi ha una part de l'espectre visible que nosaltres veiem, que són els colors, però després hi ha una altra part que no veiem, que li diguem infraroig, i una altra part que li diguem ultraviolat.
que el violat és un color, el violeta és un altre, són molt similars, però, bueno, no és ultraviolat. Per tant, per damunt del violat o infraroig per sota del roig. Doncs podíem posar-ho. Doncs com ho fem? Podem posar un altre nodo o un altre subnodo d'aquest. Doncs jo posaria un altre subnodo d'aquí. I podríem posar espectre visible i faig així els colors. I si selecciono aquest i repeteixo l'operació, podem posar infraroig per sota del roig o del vermell. I podem posar-ne un altre que sigui ultraviolat per damunt del violat o del violeta, que és molt similar. Però a mi no m'acaba d'agradar això. No, perquè clar, jo veig espectre visible són els colors. Hauria de posar espectre invisible. I l'espectre invisible són aquests dos. Per tant, no ho he fet bé. Aquest d'aquí l'esborro. I aquí l'edito i dic espectre no visible. I d'aquí sí que en trauré dos. Un que sigui el que havíem vist, que era el infraroig, i puc posar per sota del vermell. I ara d'aquí faig un clic, un altre subnode i faig ultraviolat per damunt del violat. Ara està molt més clar. Jo veig que, com a idea principal, la llum blanca són tots els colors, o la unió de tots els colors. I que hi ha l'espectre, que hi ha una part que és l'espectre visible, que són els colors, i una altra part que és l'espectre no visible, infraroig per sota del vermell i ultraviolat per damunt del violat. Ah, fantàstic. Continuem. Segur que hi ha més coses interessants. Veiem què era el color. Us en recordeu que el color era com molt estrany? Era aquell color que reflecteix l'objecte, és aquell que no agafa, que no absorbeix. El color que reflecteix l'objecte és aquell, el color que nosaltres veiem, li posem nom a això. Per tant, funciona com al revés. Doncs, com ho podíem fer això? Aquí. Una altra definició de què és el color. Seleccionem el primer, tornem a fer nodo. I aquí, què és el color d'un objecte? Podríem posar la resposta. O simplement podríem dir el color d'un objecte és el que l'objecte reflecteix. El color d'un objecte és el que l'objecte reflecteix. Per tant, és el que no es queda. Diguéssim que l'objecte, el material, agafa tots els colors i només rebota, reflecteix un. I aquest, el que no es queda l'objecte, és el que jo veig. Una altra pàgina. Podem mirar... Ah, no, hi ha dues coses interessants aquí. Què és el color negre i què és els colors blancs? Mireu, aquí està, en negreta i en blanc. Doncs vinga, anem a posar-ho. Partint d'això, què és el color negre? Color negre. Color negre. El material absorbeix tots... Ahí va, què ha passat aquí? Aquí. Absorbeix tots els colors. Sí? I el color blanc? Color blanc. El material reflecteix tots els colors. Són dues idees bones. Podríem moure arrossegant cap aquí i això moure'l arrossegant cap aquí? Doncs sí, és una opció. Està bé. Podríem moure això i portar-lo cap aquí? Ja no tant, ja queda pitjor. Heu vist? Ja no ens deixa tant. Vale. Què més podem fer? Seguim. Colors llum i colors pigment. Són dos grans conceptes d'aquesta unitat. Colors llum i colors pigment.
Doncs colors llum i colors pigment. Anem a mirar colors llum i mescla additiva. Colors llums i mescla additiva. Hi havia 3 colors que eren els importants, eren el vermell, el verd i el blau. I recordeu que això en anglès, red, green, blue, RGB, això s'utilitza molt amb ordinadors, amb pantalles, perquè són llum. Els ordinadors, les pantalles, el que emeten són llum. Per tant, és l'escala cromàtica que s'utilitza en informàtica, diguem-ho així, i en audiovisuals, la RGB. Això està molt bé, perquè ho podem dir. Llavors, vinga, anem a fer els colors. Doncs tenim, per una banda, colors llum, sí? I dèiem que és mescla additiva. Mescla additiva. Ens ha descol·locat una mica això. Aquí. Vinga. Mescla additiva. D'acord, i eren 3 colors, dèiem, colors primaris, perquè després estan els secundaris, no? Per tant, podem dir colors primaris i colors secundaris. Fantàstic, vinga. Doncs fem, marquem aquest, colors llum, posem colors primaris i podem posar RGB, i així ens en recordem una mica més, RGB. I els altres, els secundaris, vinga, colors secundaris i podem posar cian, magenta, groc, que en anglès és la Y, i el negre perquè se'l coneix aquesta gamma cromàtica d'aquesta forma, en internet. Si no ho sabeu no passa res, però el que és important és que sapeu que els colors secundaris és el cian, el magenta i el groc, això sí, el nom no tant. Molt bé, ja tenim això, està força bé. Podem fer més coses. Anem a mirar. Que la llum blanca és la unió de tots 3 colors primaris. Doncs podríem posar com un altre concepte, aquí, que la llum blanca és la unió dels RGB. Està bé, és un altre concepte important a posar. Què més podem posar? Colors pigment. Fantàstic. Doncs anem a posar els colors pigment, però la primera de les diapositives de les imatges que tenim és una que ens explica que hi ha una diferència entre el que és el pigment i l'aglutinant. El pigment és el que dona el color i l'aglutinant és allò que transporta el pigment. Per exemple, pot ser el pigment en aigua o el pigment en oli, no sé. Llavors, això ho hem de dir abans. Tornem a començar des del principi i aquí tenim colors pigment. I si us en recordeu era mescla subtractiva. Ja ho poso aquí, perquè jo el tema ja me'l sé, que sí? Llavors, dèiem que hi havia el pigment, i aquí podem posar dona el color, i aquí podem posar aglutinant transporta el color. Vale, fantàstic. I aleshores, quins són? Ja el sabem, ja ho hem vist, són al revés. Recordeu que els primaris dels colors llum són els secundaris dels colors pigment, i al revés. Per tant, ja ho tenim fàcil, això. Del pigment tenim colors primaris, que és el cian, magenta, groc, i li posem el negre també, perquè així ho coneix tothom. I d'aquí fem colors secundaris, que és el RGB. Vaig ràpid perquè estic repetint tota l'estona el mateix, Clico el mare, sempre clico el mare i li faig insertar un nus o un node. I el color negre és la unió dels cian, magenta i groc, no? Clar. Per això dèiem que hi apareix el negre aquí també, que tothom el coneix. No sé si això pot portar confusió, Si ha de portar confusió, ho traiem. Perquè realment els colors primaris són RGB i secundaris dels colors llum i en els colors pigment no hi va el negre, El que passa que, ja et dic, quan busques aquesta informació, la busques aquí i allà, doncs normalment apareix així, SMYK. Doncs, Déu-n'hi-do, hem fet molta feina ja, Doncs anem avançant. Què més coses hi ha? Variables del color. To, saturació i lluminositat.
Sobretot hem vist a classe el to i la lluminositat. El to és molt senzill, era el color, us en recordeu? I la lluminositat és la quantitat de llum. La saturació és la barreja entre colors. Doncs vinga, fem-ho. Variables del color. És una altra idea que podem posar aquí. Variables del color. Ara se m'ha mogut. No m'agrada a mi això. M'agrada això que estigui aquí. Això aquí. Vale. Sí. Molt bé. Sí. Mira, això ara ja pot estar més baix. Això una miqueta més baix. Aquests dos se m'han girat sols. Heu vist que abans tenia el color llum abans. Bueno, són coses que passen. Vale, variables del color. Tenim el to, que realment és el color. Tenim un altre que és la lluminositat. Quantitat de... Si us en recordeu, parlàvem de quantitat de blanc, era anar afegint blanc. Podem posar-ho així, anar afegint color blanc. I el de saturació, que és barreja de colors. Tornem a mirar-ho en la presentació. El to és el color. Lluminositat és la intensitat lumínica d'un color. El groc és el més lluminós, el blau fosc és dels colors menys lluminosos. I un color barrejat amb blanc és més lluminós. Un color barrejat amb negre és més oscur. Sí? Lluminositat, anar afegint color blanc per obtenir un to més lluminós. No? I la saturació, anem a mirar. És la barreja dels colors entre si. És el primer que hem posat. Sí? Barreja de colors. Ja ho tenim resumit. És la idea, sempre anar resumint. Aquí eren unes imatges per decorar. Un altre concepte, harmonia i contrast. Vinga, un altre concepte. Vinga. Games. De fet, eren games. Games. Harmòniques i contrastades. Sí? Gamma harmònica, formada per tons propers. Harmòniques. Tons propers en el cercle cromàtic. Tons propers en el cercle cromàtic. Però en el cercle cromàtic ens l'hem d'estalviar. Es tracta de fer un concepte el més curt que puguem. Contrastada. Tons oposats en el cercle cromàtic. Anem avançant. Colors complementaris, el contrast. I aquí podem posar un altre que digui colors complementaris, l'oposat. L'oposat del cercle cromàtic, per exemple. Mireu aquí el vermell, doncs l'oposat és el cian, són games contrastades. Recordeu que vam estar parlant de tot això. Aquests eren exemples de games harmòniques. Un altre concepte, la temperatura de color. Color càlid, color fred. Vinga, un altre. Temperatura de color. Ja veieu que a mesura que anem afegint coses, a vegades se'ns desquadra una miqueta, Se'ns desquadra a vegades força. Colors pigment, aquí. Jo volia que la temperatura del color estigués per aquí. Sí, games, temperatura de color. Sí, se'ns desquadra, se'ns desmadra això. Vinga, fantàstic. Temperatura del color. Doncs tenim colors càlids i colors freds. Sí? Colors càlids i colors freds. I és l'última de les diapositives. Però podem fer més coses, segur que sí. Anem a veure-ho. Si us fixeu, ja tenim tota la teoria posada en el nostre esquema. Aquí a baix tenim la possibilitat de fer un zoom, per tant vaig a retirar una mica la vista per poder veure tot l'esquema de cop
i poder recol·locar les coses una miqueta més al meu gust. Això, a gustos, mai millor dit, colors, vull dir, cadascú té la seva manera de veure-ho. Però, primera idea important és que han de ser paraules o frases molt curtes, de tal manera que llegint molt ràpidament aquest esquema o aquest mapa conceptual tens la idea de què va tot. I si, com que l'has fet tu i recordes la presentació, a mesura que llegeixes el que hi ha aquí escrit, tu vas recordant la presentació. Per això es fa servir els mapes conceptuals o els esquemes. Si el mapa conceptual te'l passa un altre o el fa un altre, no serveix de massa, per no dir massa res. Perquè la idea és que en fer-lo tu puguis resumir, utilitzant el teu cap, resumir, i és la manera correcta de quedar-te una miqueta amb els conceptes, si no és molt complicat. Què més podem fer en aquest esquema o en aquest mapa conceptual perquè ens agradi més, sigui més maco? Mirem, aquí a l'esquerra hi ha un menú en el que diu tema i podríem canviar per algun d'aquests temes que ja venen predefinits i tindria un altre aspecte visual. Què més coses podem fer? Aquí en background podem triar un color de fons, ara mateix hi ha com un blau, no sabria pas com definir-ho el que hi ha, o li podem posar alguna altra cosa, per exemple, no sé, això, o per exemple això, o això, no sé, alguna cosa, que quedi maco. Això, cadascú. Què més? Clar, aquests nodos, que són de color blanc, amb aquest fons que acabo jo de fer, es veuen poc. Doncs en el següent, que diu Style, podem canviar l'estil del nodo que tenim seleccionat. El nodo objectiu, el nodo que tenim seleccionat, i podem fer que tingui, per exemple, no sé, una línia vermella i un borde també aquest, vermell, d'un píxel, per exemple. Fixeu-vos que van canviant, heu vist? La primera, que era la línia, és aquest d'aquí. I el segon que hem fet el borde és aquest d'aquí. Ens ha canviat, fantàstic. Podem fer que la línia sigui més gruixuda, podria ser, que ens interessés, més gruixuda, menys. I aquí igual, el borde, més gruixut, menys. Què més coses? El color del mateix node, ara és blanc. Podem triar un altre, que sigui, jo què sé, per exemple, aquest. Això se'ns ha quedat ara una miqueta penjat, però no ens fa cas. Una de les coses que també hem de fer és anar fent save, anar guardant la nostra feina. Un altre, podem triar aquest, style, en aquest node, podem dir-li doncs el borde, me'l fas de color verd, d'un píxel, s'ha quedat aquí, un píxel. Aquí jo voldria... No me l'està canviant, No me l'està canviant. No sé per què ho fa això. En fi, seguirem. Això a vegades funciona bé, a vegades fa coses estranyes, Però com veieu, amb una miqueta d'estil podem anar canviant les coses i que tingui un gust més nostre. Aquest que sigui blau, la línia blava, i aquest d'aquí també, que sigui un blau fosc, per exemple, un píxel. I així podem anar fent coses. Podríem afegir una imatge, per exemple. Mireu, colors RGB. Com podríem afegir una imatge aquí dintre per decorar? No tots els programes te permeten fer això, però aquest sí. Doncs aquí, que diu Attachment, que vol dir afegir alguna cosa, podem insertar una imatge, un enllaç, comentari... En fi, podem fer coses. Mireu, jo vull posar una imatge que sigui dels colors RGB. Els vaig a buscar. Colors RGB. Oh, això és fantàstic, no? Mireu, imatges. Una cosa com això podria venir bé. Aquesta encara millor, perquè té el fons blanc. Aquesta pot venir bé. A més és de Wikimedia Commons. Doncs aquesta. Vaig a guardar-la en l'ordinador. Deso la imatge i la poso aquí, per exemple, colors RGB. Molt bé. I la torno al meu dibuix, selecciono colors RGB. Vinga, doncs afegim la imatge.
selecciono. Estan baixades, però ho tinc aquí, colors RGB, ara estarà pujant, aquí el tenim, fem OK. Molt bé. És una mica gros, és una mica gran, destarrotarà una miqueta l'esquema. Doncs aquí el podem fer molt més petit, arrossegant. Recordem que estàvem veient l'esquema a un 70%, ara l'estem veient al 100%. Doncs mira, amb una imatge tinc molt clar què vol dir els colors RGB dels colors llum, que són els primaris. Aquí, en colors primaris, intentaria fer el mateix però en CMY. Aviam si ens en sortim. CMY. Aviam si trobem un altre de similar. Fantàstic. Un altre de similar. Mireu. Aquest mateix. Sí? CMY. Doncs deso la imatge, desar la imatge i aquí li poso colors CMY. Torno al meu esquema i aquí en colors primaris dels colors pigment, aquí afegeixo CMY. CMY. Ara està pujant, me'l mostra i una altra vegada el selecciono i el faig una miqueta més petit perquè si no queda molt malament. Doncs mireu quina forma més senzilla de fer un esquema, afegir una imatge i donar-me moltíssima informació, però moltíssima. I aquí estic veient que la llum blanca és la unió dels RGB, aquí està. I aquí estic veient que el color negre és la unió del CMY, aquí està. Veieu? Podríem fer alguna coseta més? Sí, podríem fer alguna coseta més. Per exemple, anem a veure, anem a jugar. Doncs què podem fer? El primer que farem és en el background, perdó, aquí en background no, en tema, escollir un tema una miqueta neutre, aquest per exemple que té el fons blanc, perquè una de les particularitats que té el programa és que no te deixa canviar alguns colors de fons dels nodos si tenim algun altre tipus de fons, de tema. Llavors, mireu el que us vull dir. Per exemple, aquest colors llum mescla additiva, que es podria posar d'unes altres formes, es podria posar un altre nodo aquí, diguem, mescla additiva que és, però bueno, ja és una manera de dir-ho ràpid. Doncs si jo li vull canviar el color de fons, havíem dit abans que no acaba de sortir, que aquí, en node fill, que és l'emplenament del color, podem posar un altre color, no? Per exemple, aquest no quedaria bé, quedaria fatal, no es veu res, no? Però podríem posar un altre, no sé, un blau clar, per exemple, veieu? I aquest colors pigment, doncs, posar-li un altre color, no sé, un verd molt suau. Són idees, Són idees. Aquest té un borde aquí i aquí no en té cap, no? Són idees. Però el que us volia dir era que hi ha una pàgina que us he penjat aquí, en el Google Classroom, Conversor Online entre colors, que quan fem clic ens apareix aquesta pàgina que sembla molt complexa, però realment és molt senzilla. Només hem de fixar-nos en aquesta part d'aquí a dalt. Si moguem aquestes tres barres al tope, vol dir que estem posant tot de color vermell, de color verd, de color blau, els colors llum. Si fusionem tots tres ens surt aquest d'aquí que és el blanc, sí? I si ho fem amb els colors pigment, que és cian a tope, magenta a tope i el groc a tope, el que obtenim és el color negre, recordem? I si el que volem és només unir, per exemple, el cian i el groc, el que obtenim és el color verd, sí? Com a secundari. En canvi, si ho fem al revés, si juguem amb els colors llum, unim el vermell i el verd, el que obtenim és el color groc, que és aquest primari, primari dels colors pigment o secundari. Com veieu, està tot relacionat. Una de les coses que jo busco és aquest codi d'aquí, que és un codi que, per anar bé s'explica en quart d'ESO, a Tecno ho fem, però aquí simplement pensem que cada color té un codi associat. Llavors és molt fàcil, jo li passo a algú aquest codi i sap exactament de quin color estem parlant, no? Doncs això per què em pot servir? Mireu, si venim aquí al nostre esquema i, per exemple, en colors primari anem a afegir el vermell, anem a afegir
verd i anem a afegir el blau. Sí? Doncs, clar, vermell. Doncs jo puc venir aquí i buscar un vermell, però realment jo no sé si el vermell que estic buscant per aquí, que podria ser aquest, és o no és, no? Clar, jo el veig vermell aquí, però podria no ser ben bé vermell. Doncs si vinc aquí i faig vermell, vermell, quin codi és? Aquest, el copio. I vinc aquí i quan jo desplego, aquí a baix el poso vermell. Ara sí que és vermell. Sí? Torno a repetir-ho amb el verd. Vinc aquí, col·loco el verd. Com col·loco el verd? Doncs amb el verd a tope. I és aquest altre codi. Selecciono el codi, vinc aquí, agafo el verd, vinc aquí i poso el codi verd. I el blau, doncs vinc aquí, selecciono el blau a tope, agafo el color, el codi del color, el col·loco aquí, vinc aquí, fantàstic, aquest. Mireu quina forma més senzilla. Ara el que passa és que el vermell no es llegeix massa bé, el text és negre i aquest no es llegeix gens. Com podem modificar una miqueta el text? Doncs si jo faig clic en aquest nodo, apareix aquí a dalt text. Vaig amagar aquest menú que no me serveix. Veieu? Text. Molt bé. I aquí veig el color background color, que és el color de fons, i el color del text. Podria posar blanc. Mira, ara sí que es veu bé. I puc fer el mateix amb aquest, que és fosc sobre fosc, no es veu bé. Doncs blanc. Sí? Mireu quina xulada. Que ràpidament he aconseguit fer aquest detall que a més em serveix per repassar les barrelles dels colors. Ho estic fent gràcies a aquesta pàgina web. Torno a fer el mateix aquí. Vinga, vaig a fer un que sigui cian, un altre que sigui magenta, i un altre que sigui groc. Doncs el cian. Doncs si vinc a la pàgina dels colors, ara vaig als colors pigment, que són els primaris, cian. És aquest. Doncs aquest és el codi. Podem provar de posar-ho aquí. Veiem què passa. Fantàstic. També funciona bé. Magenta. El text. Text. Magenta. Doncs vinc aquí, selecciono el magenta i agafo el codi, li posem magenta i aquest, que és el groc, doncs d'igual manera, groc, fem el codi. Com veieu, sempre és la mateixa manera de treballar. I aquest magenta que queda negre, potser no m'agrada massa, puc provar un blanc, queda molt més bé, sí? Colors de fons clars, colors de fons foscos, no? Doncs de quina manera més senzilla puc decorar cada vegada d'una forma més complexa o més elaborada el meu esquema, sí? Ara faig així, li trec una mica de zoom per poder-lo veure tot i si us fixeu, aquestes dues primeres branques que havia fet abans ara es veuen bastant bé, aquesta que acabo de colorejar també es veu força bé. Clar, blanc sobre blanc no acaba de veure's massa bé, llavors puc anar jugant. Puc anar a jugar amb mides dels colors, fins i tot amb formes. Mireu aquí els colors, aquesta forma rectangular potser no m'acaba d'agradar. Vinc aquí a Style i la puc canviar per una d'aquestes. O fins i tot potser m'agrada i vull arrodonir una miqueta. Veieu com s'arrodoneix una mica? Doncs és interessant, potser queda maco, queda més maco. No us oblideu d'anar gravant d'aquí, Save. Sí? Quan feu Save, queda gravat i si venim aquí a Share, tenim aquest enllaç. Només necessito aquest enllaç. Aquest enllaç és el que jo vull que vosaltres me feu arribar, segons indica les instruccions de la tasca. D'aquesta manera jo puc veure el vostre treball. Mireu. Però abans el que farem serà sortir del meu compte i ara que ja no estic a dintre vaig a enganxar l'enllaç que he copiat abans i veureu què és el que jo veig. Fantàstic, això és el que jo veuré. Jo vull veure el vostre esquema, més gran o més petit,
i me puc moure per ell, podria fer una mica de zoom per veure més en detall, però si jo veig aquí tots els conceptes i que heu explorat una miqueta el programa i que us heu adaptat a l'esquema al vostre gust, doncs ja està, fantàstic, perquè no només sabreu fer un mapa conceptual, sabreu extreure els conceptes clau de la unitat, sabeu posar-los en un programa d'aquests específics i això us servirà i us serveix mentre esteu fent per repassar i aprendre i us servirà també com a resum per tenir-los tots gravats. Recordeu que quan entres aquí, jo entro com a alumne 1, doncs teniu el panell de control en el qual podeu veure l'esquema amb el que heu estat treballant. Doncs espero que amb aquest vídeo tingueu molt més clar què és un esquema o un mapa conceptual, que tot i que no serà el mateix, en aquest nivell podem assimilar-ho, i com utilitzar una eina digital per ajudar-vos en la feina de repàs i d'aprenentatge, que és el que estem fent entre tots. Doncs que vagi molt bé.